En la manualitat d'avui aprendrem com fer un divertit pollet amb pocs materials i a més en uns senzills passos. Necessitarem goma eva de 2 colors diferents, una pinça d'estendre, un retolador negre, un retolador taronja o roig, tisores i cola. Comencem! El primer que farem serà dibuixar un ou en forma ovalada i el retallarem. Ara dibuixarem un zig-zag aproximadament a la meitat i també retallarem seguint la forma. Amb la goma eva de l'altre color dibuixarem la meitat d'un cercle, aproximadament, per a que ens quede la cara del pollet. A continuació, pega la part de dalt de l'ou a la part de dalt de la pinça i amb les parts de baix farem el mateix. Dibuixa 2 ulls, 2 celles i un bec al pollet. I per últim, pega'l a la part de darrere i baixa de la pinça. Ja tenim el nostre pollet.